Doncs en Bernat Soler, el comentarista habitual de TV3 a les transmissions del Barça i de la Champions. Bernat, quines són les principals novetats d'aquesta temporada en esports de TV3, en el futbol concretament? Bé, les principals novetats passaran al canal Esport 3. Pel que fa al futbol, continuem amb la Champions. Tots els dimarts farem el millor partit. D'entrada ja comencem el dimarts 13 de setembre amb el Barça Cèltic de Glasgow. Farem el Borussia Dortmund Real Madrid i a partir d'aquí ja anirem veient els partits que es fan, però vaja, sempre seran el millor partit del dimarts, això no canvia. Per tant, és la nostra gran aposta des de fa 8 anys ja que podem fer la Champions, i cosa que és un privilegi. I al canal Esport 3 sí que hem fet una petita revolució i hem canviat pràcticament tots els programes per donar-li una nova empenta. El hat-trick Barça continuarà? No, el hat-trick Barça no continuarà. El que farem serà els postpartits del Barça, amb tota la informació, les rodes de premsa, dins del que és l'Esport Club. L'Esport Club passa a ser el gran programa del cap de setmana. També tenim la versió entre setmana, de dilluns a divendres a les 8, i el cap de setmana durant tota la tarda i nit, tant de dissabte com de diumenge, i allà s'englobarà tot, les transmissions dels partits, tota la qüestió poliesportiva, els postpartits del Barça, del Madrid, de l'Espanyol, i allà estarà inclòs. Sobretot la gran aposta és el Club de la Mitjanit, també a Esport 3. Quin to agafa i quina importància, quina rellevància té dins la televisió pública el Club de la Mitjanit? Bé, jo crec que és, diríem, la gran innovació, no? Ens tirem a la piscina i fem una aposta, jo anava a dir-te que arriscada, però tampoc ho és tant, perquè és un equip que està ja molt rodat. El que fem és traslladar el programa que s'estava fent la temporada passada a Catalunya Ràdio, i el mantenim a la ràdio, però l'ampliem i el portem a la tele. Ja es pot escoltar per la ràdio, es pot veure per la tele, es pot seguir també a través de plataformes com Facebook Live en directe, és a dir, que és un pas endavant en el que és una multiplataforma. És un programa que serveix tant per la tele com per la ràdio, de 11 a 1, 2 hores d'informació esportiva, ja ha començat, i la veritat és que estem molt contents perquè els primers programes estan sortint molt bé i es demostra que es poden fer coses noves, diferents, i arriscant una miqueta. Bernat, l'última. Creus que narraràs un nou triplet del Barça aquest any? No ho sé, és molt difícil, tot i que n'hem viscut dos recentment. Jo, sincerament, em conformo, entre cometes, en poder tornar a explicar com el Barça guanya la Champions, que jo crec que és el gran trofeu. Evidentment, també, si pot guanyar la Lliga, la Copa, és fantàstic, però, home, poder explicar el dia 3 de juny a Cardiff, al País de Gales, que el Barça, que és on es farà la final, que el Barça guanya una nova Champions, doncs seria una alegria i seria la tercera que expliquem d'aquesta època que estem disfrutant del futbol, del millor futbol a TV3. Molt bé, Bernat, moltes gràcies. A vosaltres.